Ha tingut lloc una nova presentació fallera de la nostra ciutat amb què les comissions inicien el seu camí d'activitats que les portarà a la Setmana de Sant Josep. El passat cap de setmana va ser el torn de la comissió de la Falla Santa Bàrbara, última presentació abans de les festes de Nadal, que va presentar els seus representants per a l'any 2023 i la seva acord d'honor en un centre polivalent replet d'amics del món faller. L'acte infantil va començar amb una xicoteta representació i un ball a càrrec dels membres de la Comissió Artística de la Falla, que donaren entrada als presentadors dels representants infantils. Amb dos, demanaren la presència dels dos estendards de la Falla que durant tota la nit presidiren l'acte des de l'escenari. A més, arribava el torn dels més menuts de la Falla, els primers en creuar la passarel·la, el president infantil de l'any 2020-2022, Lucas Esteve Torres, i la fallera major infantil del 2020-2022, Martina La Torre Blasco. Els dos xiquets van ser presentats pels seus pares, que recordaren els dos llargs anys de regnat dels seus fills. Lucas Esteve i Torres. Infantil 2020-2022, Chiqueta, Martina, La Torre y Blasco. Abans del seu acomiadament, ambdós volgueren deixar el seu record a l'estandard amb un corbatí, que arriba a l'escenari per part de persones molt especial per a ells. Morir de ganes.
Amb els representants del 2020-2022 era el moment de cridar els nous protagonistes dels xiquets i xiquetes de la Falla Barri Santa Bàrbara per a l'any 2023. El xiquet Saül Roig Sabater serà el president infantil. Xiquet, Saül, Roig i Sabater. La xiqueta Corina Borreguero Alandete va ser nomenada fallera major infantil d'esta comissió davant l'expectació de tots els fallers i falleres de la Falla Barri Santa Bàrbara i va rebre la banda com a fallera de mans de la seva antecessora, Martina. Xiqueta Corina Borreguero i Alandete. Passarà a Saül la caramba que farà oficial aquest nomenament.
Martina l'imposarà a Corina la banda que lluirà com a fallera major infantil 2023. Saúl imposarà la joia que lluirà la nostra fallera major infantil durant tot el seu regnat. El moment més trist de la nit, el moment del teu comiat. Era el moment de l'acomiadament de Lucas i Martina, amb unes paraules d'agraïment i despedida a tots els fallers i falleres. Ja amb Saúl i Corina sols a l'escenari, era el moment de rebre a tots els fallerets i falleretes que desfilaren un a un fins a l'escenari del Centre Polivalent.
Amb tots els menuts, ja a l'escenari era el torn de la presentació dels majors i de nou la comissió artística va fer una xicoteta representació còmica acompanyada per una dansa. Dos anys ja no li faig escos a res. Che, deixa això l'estat que encafarem tant. Ara, mira, estem paisa que no paga, paisa que no paga. Però bueno. Mi mia tu cuci
els presentadors cridaren al president de la comissió, Nito Fernández Ferragut. La següent en fer la seva aparició fou la fallera major del 2020-2022, Zaida Clèries Girbés, que va ser presentada per sa mare i que va rebre tots els honors en creuar la passarel·la. Fallera Major de la Falla, Barri Santa Bàrbara, 2020-2022, Zaida Clèries i Girbés. Posteriorment van anar desfilant totes les falleres que formen part de la comissió i que enguany serà l'acord d'honor de la nova fallera.
Arriba l'hora que els conductors de l'acte cridaren a la nova fallera major Esther Beltrán Puchades, que serà la imatge i la màxima representació per a l'exercici faller que pràcticament acaba de començar. Esther va rebre la banda de part del seu fill i Zaida va ser l'encarregada de nombrar-la fallera major. Alcem-nos tots en peu per a rebre a la nostra fallera major per a l'exercici 2023 Esther Beltrán i Puchades. Moment de l'acomiadament de Zaida, primer deixant un record a l'estandard i després amb unes paraules en les que va recordar tots els moments dolents de l'any 2020 i com es va superar fins les falles del 2022 i va agrair a tots els que han fet possible el seu regnat. Després es va acomiadar per passar a formar part de l'acord d'honor de la fallera major de la ciutat. De la nostra comissió. Arribat a aquest punt, sols em queda agrair a tots els que heu estat d'una forma o d'una altra al meu costat. Vosaltres sou els que heu fet que estos anys foren molt especial. Molt bona nit a tots i que visquen les falles. El nostre president li fa entrega a la nostra fallera major de l'any 2020-2022 un bonic ram de flors en nom de tota la comissió. La
acomiadem amb un fort aplaudiment. La presentació havia arribat al seu moment culminant amb l'obertura de l'escenari que a poc havien anat formant les falleres de la comissió del barri de Santa Bàrbara. Mm-hmm.